Radio Ciutat de Tarragona és Carnaval. És els plors i les alegries que ens dona el Nàstic de Tarragona. És música, teatre, dansa, cultura. És bàsquet. És la veu de les persones. Iep, ja ho tinc. La ràdio és actualitat. La ràdio és proximitat. Ràdio Ciutat de Tarragona també és transmèdia perquè és molt més que una ràdio. Ràdio Ciutat de Tarragona, més que una ràdio.